Es una manera de ayudar a personas vulnerables que además nos ayudan mucho a nosotros, porque necesitamos mano de obra, porque necesitamos gente joven y porque es muy rico en la interculturalidad. Me hice voluntaria por la idea de poder aportar un poco de mi tiempo y también experiencia, pero también para poder seguir aprendiendo, porque cada día se puede aprender tanto de los compañeros como de todo el grupo de voluntarios y trabajadores y de los niños y niñas. Es una actividad en la que me encuentro muy cómoda, las personas me lo agradecen. Soy voluntaria porque me gusta ayudar a las personas. Soy voluntaria desde hace ya muchísimos años porque considero que dedicar parte de mi tiempo a persones que lo necessitan és molt important. M'agrada ser voluntària perquè m'agrada ajudar els altres i més si són nens. I a més, m'ho passo genial. Bueno, porque me siento muy bien. Me hace mucha gracia cuando los niños vienen y te dicen ¡ay, qué bueno que está! Eso. Yo quiero ser voluntaria porque me siento bien ayudando a los demás. Vaig començar ara farà quasi 4 anys i les meves motivacions inicials han anat variant amb el temps. Primer em pensava que era jo la que podia portar moltes coses i després del temps que ha passat i de les classes i de les experiències doncs m'he adonat que rebo més del que jo puc aportar. En fi, aquesta seria la meva motivació actual. Tot el que puc rebre dels meus alumnes, de la coneixença d'altres cultures i de tot el que rebo i de vosaltres mateixos com a organització. Faig classes de català per immigrants com una petita contribució personal per facilitar que aquestes persones puguin tenir una vida més digna. I també perquè per mi és una forma de rebre també els valors que aquestes persones també em poden reportar cap a la meva vida. Soc voluntària bàsicament perquè m'agrada, perquè trobo que tenim moments i temps per dedicar. És preciós poder dedicar a persones a les que se'ls pot donar un cop de mà a la mida que sigui possible. I és un moment d'obrir el cor de bons moments, del que compartim, del que aprenem i de gaudir d'estones fantàstiques, de relació, de diàleg. En fi, la veritat és que em fa feliç. No hi ha únicament un per què. De fet, el Rialles forma part ja de la meva vida. Una persona gran i sàvia em va dir un dia, ja fa temps: Rebo, quan siguis jubilat, procura estar ocupat, no preocupat. I del meu pas per l'escoltisme recordo un lema que diu sempre a punt i un altre que diu servim. El Rialles em permet posar-ho en pràctica i redescobrir diàriament el valor de la gratuïtat.